Sí, té la paraula el senyor Pau. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres votarem a favor d'aquest punt perquè comentava Josep, per intentar tornar enrere en tota aquesta subhasta que no ha portat a ningú lloc. I res, fem un poc de memòria simplement per veure com hem arribat així. Comença aquesta història amb la paralització d'una obra sense tindre una alternativa. Després tenen una gran idea, i dic gran pel volum, no per la brillantesa de la idea. Després són 3 plantes d'aparcament, després són 2, es modifica el projecte, es modifica massa vegades per diferents entrebancs tècnics que inclús podem comprendre. Era un projecte de debades per al ciutadà, després el cartell posa que són 5,6 milions d'euros, dubtós que sigui a debades, i al final no tenim mercat i de moment no tenim entrada. Entenc que sí que se farà el forat per entrar, però bueno, això és el camí fins a aquest punt. Suposa que en aquesta intervenció ara sí ja toca dir-li al senyor alcalde que ja li ho havien dit, vull dir, no pintava bé 106 places d'aparcament a una mitja de 24.000 euros, ens pareixia excessiu. 5,6 milions d'euros són excessius i 0 places venudes és nefast directament. Esperàvem almenys, jo què sé, aproximadament 11 places venudes corresponents als 11 seients que ocupen els regidors del PP, però no per res, sinó perquè si 24.000 euros serà tan poc, per què no per almenys 11 places venudes? Hauria sigut un detall. Vostès veien els números clars i nosaltres no, i al final creguem que s'ha clavat la pota ben clavada i evidentment l'alcalde està al cap de tot això, però també és una corresponsabilitat de vostès. El problema és que les conseqüències no sols les pagaran vostès, sinó que també les pagarem els altres veïns, perquè 1.000 milions d'euros és a repartir entre tots els que vivim en el Xemesí. A més, li sumem els 1, llargs milions d'euros que corresponen en tema d'indemnitzacions, el cost de parar l'anterior obra, i de moment estem en 0 places venudes. Aquest és el final d'aquesta història, de moment, és un trist final per una nefasta gestió i per això demanem responsabilitats i les demanem pel que s'ha fet, que creiem que s'ha fet mal, però també pel que s'ha deixat de fer. Creiem que amb 6,6 milions d'euros, amb més de 1.000 milions de pessetes, se poden haver fet altres coses, com per exemple la residència, com per exemple ajudar en la fiscalitat del camp o en el rec per de goteig, augmentar el servei d'urgències del centre de salut, fomentar l'ocupació. Per tant, i reiterem, 1.000 milions d'euros de pessetes creiem que mereixen un atac de responsabilitat urgent. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Referent a si l'oposició fa por o no fa por, els estudis tècnics són els que fan por, són els que han decidit que passem de 3 soterranis a 2. Informar no és posar por. Nosaltres no som especialistes en posar por amb frases com Espanya se rompe o la família se rompe. Nosaltres simplement informem. Reiterar, 0 places venudes és un número prou redó com per a que algú assumís alguna responsabilitat. Crec que és important i donaríem exemple. Gràcies.